Estem passant tots un moment complicat. Ens hem vist davant d'una pandèmia sanitària en la que ni en els pitjors dels somnis podíem haver pensat en ella i que ens està obligant a tindre actuacions socials a les que no estàvem acostumbrats. Des de cooperatives agroalimentaris, el que vull és donar una nota de confiança, de tranquil·litat, perquè el sector agroalimentari, el sector cooperatiu, no va parar de produir aliments per a que no fallen en ningú moment en la cadena alimentària. Per a que aquests aliments d'avui no fallen en la cadena alimentària, el primer que tenim que fer és donar seguretat sanitària, complir estrictament tot el que ens mana des de sanitat, i és que els nostres treballadors, homes i dones, socios i treballadors de la cooperativa, complissin estrictament les mesures sanitàries per evitar ningú contagi. Des d'aquest primer punt vital i primordial que estem complint i que anem a seguir complint a rajatabla, en el camp estem produint i seguirem produint i recolectant. En els almacens seguirem preparant aquest producte perquè aplegui en les mateixes i millors condicions sanitàries al lineal per a que no fallen en ninguna casa els aliments necessaris. N'hi ha que dir que per a complir això també és vital que no pare el camp. Que no pare el camp vol dir que se segueixi plantant, que se segueixi cultivant, que se segueixi sembrant, que se segueixi podant, que se segueixi aclarint. Per a què? Per a que avui que tenim els aliments assegurats perquè els tenim plantats, però també per assegurar els aliments de d'ací un mes, d'ací 2 mesos, quan acabi aquesta pandèmia, que segur més pront que tard la passarem, tindre també assegurats els aliments necessaris per a continuar en una vida normal. Per això els nostres llauradors avui segueixen plantant, segueixen cultivant, segueixen sembrant, per a que l'arròs a l'hora de cosejar-lo estigui a punt, per a que aquestes queraïlles que se tenien que recolectar i vendre d'ací 2 i 3 mesos estiguin a punt, i per a que tots els aliments segueixen estant a punt avui com a prioritari, però també en el moment que això acabi, que seguiran fent falta, i per això no pot parar la cadena alimentària i no pot parar la producció en el camp. Des de cooperatives alimentàries volem dir-vos que anem a treballar per a que això sigui així i vos demanem a tots que cada un fem allò que ens correspon, per a que això s'acabi el més pront possible. I per això els que es correspon estar en casa tenen que estar en casa i estan donant el mateix servici que aquells que estan treballant, perquè estan evitant nous contagis que provocarien allargar aquesta pandèmia. Per tant, fem cada un el que tinguem que fer, en la seguretat de que si ho fem, això ho passarem prompte, i de que des del sector agrari, sector primari, no fallarem com no han fallat mai i els aliments seguiran estant a l'abast de tots. Donar de part de tot el sector, penso de part de tota la societat, aquells que estan i són punta de llança, el sector sanitari, que estan donant el màxim de les seues possibilitats per a que això s'acabi el antes possible. Fem tots també per a que això sigui així, complint cada un allò que tenim que fer. Les forces de seguretat, els sanitaris, tots els transportistes, els llauradors, però també tots des de casa fem per a que això s'acabi prompte i anem a fer-ho i aconseguir-ho, estant en casa com ens han manat, i els altres que ens costa i tenen que actuant per a que això també acabi el més pront possible. Gràcies a tots i ànim.